Marc, capítol 8, versets 27 al 33. Jesús, amb els seus deixebles, se'n va anar als pobles del voltant de Cesarea de Filip i pel camí els preguntava: «Qui diu la gent que sóc jo?» Ells li respongueren: «Uns diuen que ets Joan Baptista, d'altres Elies, d'altres algun dels profetes». Llavors els preguntà: «I vosaltres, qui dieu que sóc?» Pere li respon: «Tu ets el Messies». Però ell els prohibí severament que ho diguessin a ningú. Llavors començà a instruir-los, dient: «Cal que el Fill de l'home pateixi molt. Els notables, els grans sacerdots i els mestres de la llei l'han de rebutjar. Ha de ser mort, i al cap de 3 dies ha de ressuscitar». I els ho deia amb tota claredat. Aleshores Pere el prengué a part i es posà a renyar-lo. Però Jesús es girà i, davant dels deixebles, renyà Pere, dient-li: «Ves-te'n d'aquí, Satanàs. No veus les coses com Déu, sinó com els homes».